Hola, bona tarda. Estem aquí al programa Ciutat Visual, el programa de televisió, ràdio, cinema i pantalles de Ràdio Ciutat Vella. Tenim amb nosaltres, tenim el plaer de tenir amb nosaltres des de Nova York el Jordi Torrent, que és el codirector, coguionista i coproductor del documental Herois Invisibles, que aquest documental s'estrenarà el dimarts dia 2 al Cinema Girones. Hola, bona tarda. Hola Eva, com estem? Molt bé, molt agraïts que ens atenguis des de tan lluny. No sé quina hora és en allà. Bueno, ara aquí són quasi bé les 3, les 3 de la tarda, però molt content d'estar parlant amb vosaltres. Perfecte. Jordi, ens expliques una mica, perquè aquest documental m'ha semblat molt curiós, Herois Invisibles. És un tema que jo crec que no s'havia tractat mai abans. Bé, mira, és un documental que és de llarga història. Realment va començar en el 1987, o sigui que ja fa molts anys, quasi bé 30. Jo, caminant per Broadway a Nova York, vaig veure a un senyor negre, un senyor ja més aviat gran, amb una taula, i a la taula venia uns llibres, i els llibres deien Mississippi to Madrid. To Madrid, toma. Sí, Mississippi to Madrid. Carai, curiós aquest llibre, no? Em vaig atensar una mica més, vaig veure que deia Mississippi to Madrid, African American History and the Spanish Civil War, no? Les memòries d'un afroamericà a la Guerra Civil Espanyola. I vaig comprar-me el llibre perquè em va semblar interessant, i allà vaig descobrir la fabulosa història del James Yates, que és el senyor ell mateix que venia al llibre, i en aquell moment se l'havia autopublicat, després ja es va publicar amb impressores, etc., però en aquell moment se l'havia autopublicat ell mateix, i em va semblar una història molt, molt interessant. El vaig contactar immediatament, vaig dir això estaria bé que poguéssim fer un documental, i en l'any 1988, 89 i 90, durant aquests 3 anys, vaig fer moltes entrevistes amb ell, i també vaig anar mirant de trobar diners per poder fer el documental. No vaig poder trobar diners per fer el documental, però vaig anar fent entrevistes. Després, lamentablement, en el 93, el James Yates va morir. Clar, aquest és el problema quan tenim aquests protagonistes, no? Exacte. Ell va morir i jo sempre em vaig quedar amb aquesta dificultat de que no havia pogut fer el documental amb ell, que tanta il·lusió li feia amb ell també, no? Però després cada 10 anys o així enganxava el tema un altre cop i tornava a fer entrevistes a altra gent experts en aquest tema, amb el tema de la Guerra Civil i experts en el tema dels afroamericans durant la Guerra Civil, però tampoc vaig anar aconseguint diners. Fins que finalment, farà 3 anys, una amiga, la Mireia Santís, em va comentar que havia acabat de comprar els drets per publicar en castellà aquest llibre, el Mississippi to Madrid. I ella va dir, però si és fabulós, segurament tu no saps que jo vaig conèixer el James Yates. I va ser la sorpresa per als dos. Quina casualitat, no? Exacte, va ser una casualitat. Sí, exactament. I llavors allà li vaig comentar que jo havia fet entrevistes, que volia fer el documental perquè no havia sigut possible aixecar els diners per fer-ho, i em va posar en contacte amb el seu amic, Alfonso Domingo, i amb l'Alfonso Domingo vam decidir acabar el documental i coproduir-lo, material que ell tenia sobre la Guerra Civil, el material que es va fer de nou, amb el meu material d'aquí, més material que vam anar fent. I bàsicament el que és a la Guerra Civil Espanyola, com molta gent sap, van vindre les brigades internacionals. Sí. I dins d'aquestes brigades internacionals van vindre quasi bé 3.000 nord-americans, que és la brigada, el que es va acabar dient la brigada Lincoln. Sí. Però el que se sap menys és que d'aquells 3.000 americans, quasi bé 189, quasi bé així, que hi ha dades que no estan de tot clares,
eren afroamericans, eren negres americans. I llavors el documental es basa en això, es basa realment al voltant de qui eren aquests negres americans que van vindre a lluitar a favor de la república i què representaven i de quins mons havien sortit i és les seves intencions en vindre a Espanya, no? Sí, home. I aquest és el tema. Home, és molt interessant perquè la veritat jo reconec que no en tenia ni idea de que hi hagut una participació de negres afroamericans que haguessin vingut de forma voluntària, no?, amb aquestes brigades internacionals. Quina era una mica la seva motivació? Bé, és curiós, hi ha com dues motivacions. Una, que és històricament important, és que en el 35 Mussolini invadeix Etiòpia. I això va ser un gran desfís, va realment provocar fortes reaccions dins de la comunitat afroamericana, perquè Etiòpia era l'únic país africà que no estava colonitzat per europeus. Llavors, realment era molt, molt important tindre-la, seguir simbòlicament. A part, era un país que tenia la seva pròpia cultura, etc. És un país molt important i llavors quan Mussolini invadeix Etiòpia hi ha un moviment dins de la població i dels intel·lectuals i dels activistes afroamericans d'anar a Etiòpia i lluitar contra el Mussolini des d'Etiòpia. Però Mussolini, amb l'utilització d'armament bèl·lic supermodern en aquell moment i amb utilització de bombardejos i gasos i tal, va anihilar ràpidament tota capacitat d'autodefensa d'Etiòpia i va acabar molt ràpid. I llavors, per un cantó hi ha aquest tema. Llavors, després, ràpidament, pocs mesos després, un any més tard, Franco i les tropes sublevades en contra de la república s'aixequen i en aquell moment, a més, que és el 18 de juliol del 1936, però amb l'ajut de Mussolini i de Hitler. I Mussolini envia les tropes que havien estat a Etiòpia, les envia a Espanya a ajudar a Franco. Llavors, d'alguna manera hi ha una frase que utilitzaven els afroamericans que diu no és Etiòpia, però ja aquesta lluita també ens funciona, també ens va bé. No van poder arribar a Etiòpia, però venen a Espanya. Però hi ha un cantó hi ha aquesta motivació i per l'altre cantó hi ha el Partit Comunista Americà. El Partit Comunista Americà era molt, molt a favor de l'assimilació racial i amb molta participació, molta ajuda en els negres afroamericans. De fet, era l'únic partit en aquell moment als Estats Units el que estava per la total anul·lació absoluta de tot tipus de racisme, etc. Llavors, quan el Comintern Internacional fa la crida de vindre a Espanya pels voluntaris, els negres americans afiliats en el Partit Comunista Americà ràpidament s'apunten. O sigui que hi ha les dues parts, la part, diguem, de lluitar en contra de Mussolini a través d'Espanya i amb referències a Etiòpia, i l'altra és, diguem, la mobilització social i mobilització política a través del Partit Comunista Americà. Pues ho trobo realment molt interessant i la veritat que fins ara, almenys jo, per mi era molt, molt desconegut aquest tema. Això recordo a la gent que s'està escoltant que s'estrenarà el dimarts dia 2 de juny a les 20 hores al Cinema Girona. Crec que hi seràs, no? Sí, jo hi seré i també hi serà la coproductora, la Mireia Santís, en la que explicarem una mica tot com hem fet aquest documental i la història del James Yates, etc. Estarem ja per presentar el documental. Molt bé. Queda algú viu? Que jo sàpiga, només queda un d'aquests quasi bé 3.000 nord-americans que van vindre a Espanya, em sembla que només en queda un de viu. Vaig veure fa poc un article en un diari.
té 99 anys i viu sol amb una casa al camp. Fantàstic. Pues menys mal que vau aconseguir fer el documental abans de que... Sí. Vam tindre la sort i, bueno, estic, com et deia abans, estic molt content d'haver-lo pogut acabar perquè sempre era un projecte que tenia una mica així atravessat i mai em havia sentit bé no poder-lo acabar. Llavors, després de tots aquests anys, estic molt content que arribem a la finalització, no? Bueno, me n'alegro molt. De tota manera, o sigui, l'any passat també vas tenir et van veure per aquí, en el sentit de que la teva pel·lícula va estar nominada als Gaudí, no? La pel·lícula que vas fer sobre els peixos, la redenció dels peixos. Sí. Bueno, això és un altre... És tot un altre tema. És un altre tema, sí. La redenció dels peixos és un llargmetratge que vàrem rodar a Venècia i que es va estrenar aquí a Barcelona el maig de l'any passat, el del 2014. Per això que vas d'estrena en estrena, cada any tens una ara mateix. Sí, és una mica casualitat i una mica això, una mica la sort, diguem. Sí, i llavors, bueno, també estic molt content perquè aprofito aquest viatge a Barcelona, que jo visc a Nova York ja de fa molts anys, vaig vinguent per Barcelona i a Catalunya, a Espanya, però més aviat per qüestions de treball, més que diguem que per qüestions de turisme o de vacances, no? I llavors he aprofitat que he pogut coordinar vindre el 2 de juny a Barcelona per presentar i d'alguna manera i estrenar, perquè serà l'estrena que fins ara la pel·lícula, el documental aquest l'Héroes Impossibles havia ensenyat en el Festival Documenta Madrid de fa un parell de setmanes, però sortint en pla de cinema a Barcelona serà l'estrena i el dia 5 de juny estaré a Madrid presentant La redenció dels peixos a la Filmoteca als Cines d'Oré de Madrid. Molt bé. Llavors he vingut en plan de tour triomfal, directament. Sí, exacte. Jo espero tindre la catifa vermella a l'aeroport quan arribi. Molt bé. No, doncs La redenció dels peixos és un altre tema tot. És una pel·lícula de ficció rodada a Venècia amb actors catalans i actors italians i que explica la cerca d'un noi jove per un pare que ell no havia arribat a conèixer mai, no? I llavors és una ficció molt a l'estil d'un director que a mi m'agrada molt que es diu Eric Romer, no? I és aquest tipus de cinema, és un cinema molt íntim i molt d'emocions i que, bueno, has donat ja bastantes voltes al món a festivals i té distribució al territori d'Espanyol, Espanya, i etcètera, i ara, doncs, d'alguna manera, per mi també és un gran honor poder-la presentar a la Filmoteca de Madrid. Molt bé. Sí, estic molt content. I aquesta pel·lícula la vas fer sense cap finançament català, no? No vaig fer. Mira, això és realment... és una pel·lícula de super pressupost molt baix, autofinanciada amb ajut de molts amics i companys per poder-la fer i jo visquent a Nova York fer produccions o coproduccions com pel·lícules catalanes o pel·lícules espanyoles, etc. El nivell de paperam que es té que fer i el nivell de burocràcies, etc., és realment impossible, no? I finalment és una pel·lícula americana. O sigui, la pel·lícula és de nacionalitat, és una pel·lícula americana, encara que està rodada a Venècia amb actors catalans i italians. I parlada en català i en italià, però és una...
indie filmmaking total. Ah, bueno, mira. Mentre ho puguis fer, no? Alabat sia Déu, no? Almenys que puguis fer les teves obres. No, he pogut fer, òbviament, doncs costa molts sacrificis i moltes coses, però com que la vam fer... jo a Venècia és una ciutat que conec molt, tinc amics, tinc lloc per estar, etc. O sigui que és un lloc que tinc apoyo, diguem, no? I maneres de poder fer les coses. I vam tindre l'ajut de la ciutat de Venècia. La Comissió de Cinema de Venècia ens va ajudar també per poder produir la pel·lícula. Llavors diguem que té un ajut institucional molt mínim, però sí el té, i després podent-ho fer en el cinema digital que ens permet fer... Jo estic molt contenta com ha quedat, o sigui, jo dic que és una pel·lícula de baix pressupost, però en principi els espectadors que van a veure doncs, tampoc necessàriament sentiran que estan veient una pel·lícula de baix pressupost. Hem pogut fer una pel·lícula de gran qualitat artística des del punt de vista no tan sols dels actors, sinó també de la cinematografia i de la música, etc. Estic molt contenta com ha quedat. Sí. Jo he vist crítiques molt bones d'aquesta pel·lícula i crec que has guanyat uns quants premis, pot ser? Sí, bueno, nosaltres, jo vaig estar nominat com a millor director en el Festival Internacional de Milano de l'any 2013, sí, i la noia jove que fa, diguem, d'actriu secundària, però quasi bé d'actriu principal, la Samantha Silvestri, ella va guanyar el premi a la millor actriu secundària en aquest mateix festival. I, bueno, això em va fer molta joia perquè d'alguna manera la Samantha, que ara està a Roma intentant fer coses i està treballant i que penso que tindrà una gran carrera davant seu, en aquesta pel·lícula és la seva primera pel·lícula. Carai! Sí, o sigui que d'alguna manera, entre cometes, l'he descobert jo, com serà la Sofia Loren d'aquí 5 anys. I la seva primera pel·lícula va ser amb la nostra, no? Sí, sempre diran, no? Va ser ell que va descobrir-la, no? Exacte. No, ho fa molt bé, realment és una gran actriu i estic molt content i, bueno, era això, ella era estudiant en un grup de teatre que són uns amics nostres a Venècia i que també formen part, diguem, de la producció, es diu Pantakin de Venècia, ells tenen un grup de teatre, però també tenen una escola de teatre, i vaig fer càsting a la seva escola de teatre i la vas trobar. Va sortir d'aquí. Va sortir d'aquí. Bueno, clar, em sorprèn molt que aconsegueixis estrenar una obra cada any i que a sobre i a més també siguis assessor de les Nacions Unides. Com va això? Sí, bueno, soc assessor part-time, o sigui que si fos full-time seria impossible fer totes aquestes coses. Soc assessor, com es diu part-time en català? No sé, part-time, a temps parcial? A temps parcial, gràcies, sí. Doncs, treballo, sí, en les Nacions Unides dins de temes d'educació en mitjans, que això és no sé, el que en diuen educació, alfabetització mediàtica, aquestes coses. En anglès ho diuen media literacy, però després tot es tradueix com a educació en mitjans, alfabetització mediàtica, de diferents maneres, no? A Latinoamèrica li diuen educomunicació, a mi m'agrada aquest, educomunicació. I llavors treballo en temes d'educació en mitjans dins de les Nacions Unides, creant i fent projectes. I un dels projectes que faig, que també m'agradaria poder utilitzar la plataforma aquesta que m'esteu donant a la ràdio, es diu Plural Plus. I això és un vídeo, és un festival de vídeos, vídeos fets per gent jove fins als 25 anys, que toquen els temes de la migració, de la diversitat
i de la inclusió social. Aquest any, són temes que ara aquest festival el vam començar fa 7 anys, eren ja temes importants, però a mesura que van passar els anys es converteixen encara més importants, no? Ja veiem els tipus de desgràcies que hi ha al nostre voltant en tot aquest tema de la migració i de la inclusió social, etc. I llavors, aquí és donar l'oportunitat als gent joves a que parlin d'aquests temes, perquè nosaltres sempre parlem molt dels joves, però els joves en realitat tenen poques possibilitats d'expressar-se ells mateixos directament. Llavors, a través de Plural Plus, creem un festival de vídeos, però al mateix temps és una plataforma de distribució. Els vídeos que surten seleccionats per Plural Plus es distribueixen després arreu del món a través de diferents plataformes. Hi ha festivals de vídeos, a l'internet, a altres reunions i fòrums, presentacions dins de contextes escolars o no escolars, etc. O sigui que realment és una plataforma de distribució. La fetge límit per presentació per aquest any és el 15 de juny. Uau, sí, ja. Dintre d'aquí 3 setmanes, vol dir que teniu temps encara, els nois joves. Clar, és important que són vídeos que tenen que ser màxim de 5 minuts. Vale, hi ha una web, Jordi, on no tenim que presentar això? On no tenim que presentar? Mira, t'ho dic. Es diu Plural, tal com sona. Plural, sí. Plural, després seguit plus, tot junt. Un signe. Plus amb PLUS, no, amb lletra. PLUS amb lletra. Plural, plus, tot junt. Sí. Punt, pues UNAOC. UNAOC, sí. UNAOC. .org. Vale. O sigui, Plural Plus en lletra, .unaoc.org. Exactament. Aquí tenim les bases i ho tenim tot i com ens tenim que presentar. Tota la informació està allà i m'agradaria molt, en els 7 anys que hem anat fent aquest festival, no hem rebut masses vídeos de Catalunya. O sigui, hem rebut vídeos de tot arreu del món, uns quants de Catalunya, però no tots els que podríem rebre. O sigui que invito a tots els joves media makers que ens estan escoltant o que els dieu als vostres amics i que aneu a visitar la pàgina, està tota la informació allà. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Jordi, gràcies per tot. De tota manera, per qui vulgui parlar amb ell tant del Plural Plus com del documental, sapigueu que ell estarà aquí a Barcelona el dia 2 de juny al Cinema Girona. Crec que era a les 20:30 que ho feien, no? A les 20. A les 20. Sabeu que són sí. Doncs a les 20 el tindreu en persona, o sigui que li podreu demanar tot el que s'us acudeixi que no haguem tractat fins ara. I bé, doncs moltíssimes gràcies. Et deixo un espai molt curtet per si vols dir alguna més. No, tan sols agrair-vos el vostre interès i espero que puguem trobar-nos el 2 de juny a la presentació del documental. Això espero jo també. Moltíssimes gràcies, Jordi. Fins molt aviat. Bé, gràcies. Fins aviat. Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu.